Són sensors portàtils per mesurar dades meteorològiques com la temperatura i la humitat. Investigadors del Departament de Geografia de la URB els col·loquen a les places on es porten a terme les diades castelleres de la demarcació, com en aquest cas a la plaça de les Cols de Tarragona durant la Festa Major de Sant Magí. Els investigadors ja han recollit dades en altres pobles i ciutats com Valls, Vilafranca del Penedès o el Vendrell, entre d'altres. Tot plegat amb l'objectiu d'averiguar quines condicions meteorològiques hi ha durant les diades entre les 12 i les 3 del migdia. Els investigadors però també es fixen en les dades recollides externament en aquestes ciutats durant les últimes diades dels últims 70 anys. I els resultats ens mostren un augment significatiu de la temperatura i, per l'altra banda, si combinem la temperatura i la humitat i calculem l'índex de calor, ens diu que les diades, el nombre d'anys en què les diades se fan en unes condicions pitjors per fer castells, han augmentat. Els anys neutres, no, que nosaltres els pintem en verd, han disminuït. Cada cop hi ha una major freqüència d'anys que fiquem en color groc, que és el de precaució, i apareixen ja amb una bona quantitat els anys en precaució màxima. El llindar que va per sobre de la precaució màxima el catalogant com a perill, i en aquest nivell les colles castelleres haurien de prendre mesures durant les diades, unes mesures que els mateixos castellers han determinat i catalogat en uns tallers impulsats pel mateix estudi, com per exemple generar ombres a les places, utilitzar teixits més transpirables o canviar els horaris de les diades. Les mesures les proposen ells, no pas nosaltres els investigadors, són els castellers i les castelleres qui ens diuen quines són les mesures. El que nosaltres els diem és que aquestes mesures les distribueixen en dos eixos. L'eix de la prioritat, mesures més prioritaris i menys prioritaris, i l'eix de la viabilitat, mesures més viables o menys viables. Tot plegat es tracta d'un dels estudis impulsats per la Càtedra del Món Casteller de la URB amb l'objectiu de fer aportacions per tal que els castells siguin una activitat cada cop més segura i saludable. Els castells, com sabem, no són des de l'any 2010 patrimoni de la UNESCO i s'ha de conèixer el fet casteller. I aquests estudis el que ajuden és a donar a conèixer el fet casteller i, per una altra banda, aspecte importantíssim, és a fer-lo més segur i més confortable també tant pels castellers com pel públic assistent. La intenció de l'estudi Castells i Canvi Climàtic ha nascut amb la voluntat de repetir-ho els anys vinents en les mateixes diades i ampliar-ho en d'altres.